Benvinguts al tutorial del joc del Pong. El joc del Pong és un joc de pales que va ser molt popular als anys 80 a les màquines recreatives dels salons recreatius i el farem nosaltres, d'acord? Llavors tenim les targetes del joc del Pong i ens n'anem a l'Scratch. Estic a dintre de la meva sessió i crea. Poso a crear. Recordeu que estem fent Scratch en català, llavors a la boleta del món escolliu català, i anem a començar. En aquestes targetes ens donarà les instruccions per fer aquestes 6 coses. Rebotar per tot arreu, moure una pala, rebotar una pala, final de partida, aconsegueix punts i guanya el joc. Mireu, aquí ens fa diferents propostes. Unes pales en vertical, que serien 2 jugadors, veieu aquí amb 2 puntuacions, una pilota i un fons com d'ordinador futurista i és en horitzontal, una altra amb un fons marí i una que sembla un camp de futbol, no? Doncs teniu tantes opcions com imaginació, és a dir, vosaltres feu córrer la vostra imaginació, la deixeu volar i podeu escollir què voleu fer. Doncs bé, anem a començar. Nosaltres farem el senzillet, el que va per aquí baix, d'acord? Rebota per tot arreu. Necessitem 2 coses, un fons i una pilota. Doncs som-hi. Escollim un fons i la pilota. Traiem l'Scratch, que no ens cal. Anem als fons. Escollirem un fons. Jo escolliré el de les estrelles, d'acord? I escollim un personatge. En aquest cas, la pilota vol. Aquesta pilota té diferents vestits. Els utilitzarem. I això és un extra, d'acord? Llavors, quan es cliqui la bandera verda, gira 15 graus, l'obligarem a girar per sempre. Mireu, abans d'això, jo vull que cada cop que apreti la bandera verda, la meva pilota vull que estigui aquí al mig. Sí? Com ho faig? Doncs, esdeveniment, quan es cliqui la bandera verda, vés a on estàs ara. Sempre que es cliqui la bandera verda. Després ja podràs anar per tot arreu, però de bones a primeres vés aquí, que així sempre la tindrem al mig quan comença el joc. Gira 15 graus i per sempre fes això. Doncs, un altre cop, quan es cliqui la bandera verda, vés aquí, gira 15 graus i per sempre, mou-te i rebota. Moviment. Mou-te 10 passos i rebota en tocar una vora. I això també està aquí. Rebota en tocar una vora. A veure? Per sempre s'està movent 10 passos constantment i quan toca una vora, rebota. Si volguéssim que anés més ràpid, augmentem el nombre de passes. Molt bé, doncs ja tenim el primer targetó fet. Pararem. Som-hi. Segon targetó. Mou la pala. Haurem de posar-hi una pala. Anem a buscar la pala i també la posarem aquí baix, com està ella. Sí. A personatges. La podem buscar directament. Paddle. Ja ens surt si fiquem pa. I la posarem. La posarem aquí sota i al afegir-li aquest codi ara veureu quina cosa més curiosa. Li ficarem cada cop que es cliqui la bandera verda, per sempre, li assignarem el valor AX, és a dir, quin és el valor AX? A l'eix horitzontal, sí? A l'eix horitzontal li assignarem el valor ratolí X. Ens anem a moviment, assigna el valor AX. Tenim 2, vigilem que no ens equivoquéssim. Assigna el valor AX. La pala la posarem on volem que estigui. Assigna el valor AX i aquesta part que és ovalada, si veieu, la podem canviar. La podem canviar per un sensor, que en aquest cas serà el ratolí. Ratolí X. Si cliquem a la bandera verda, veieu, la pala se'ns mou horitzontalment.
i haurem d'evitar que la pilota caigui. De moment encara no ho hem programat, això. Farem aquí i baixem. Com pots comprovar, com canvia la posició X de la pala al mateix temps que et mous el ratolí per l'escenari. Ara el que voldrem és que reboti a la pala. Afegeix aquest codi. Quan es cliqui la bandera verda, doncs, quan es cliqui la bandera verda, veieu? Podríem ficar una espera aquí, ja veureu, a la bola. En el bes, control, espera un segon. A veure. Veieu que comença, primer es posa i després comença, llavors, clar, si la paro aquí i comença a jugar. Fins i tot una mica menys, 0,5, perquè es vegi que està allà parada. Això és un extra, això és perquè jo vull que es vegi parada un segonet. Anem a veure, anem a afegir aquest codi, l'afegirem aquí a la bol, de fet, veieu? Haig de seleccionar la pilota i cada cop que toqui la pàdel volem que se'n vagi. Llavors, afegirem aquest bloc nou. Ens anem a esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, per sempre, si tocant a la pàdel, si això també està en el control, tocant a la pàdel, llavors això és un sensor que el posarem aquí dins. Veieu? Aquí que posa tocant el punt del ratolí és un desplegable. Podem posar pàdel, que és el personatge. Si tocant a pàdel, llavors què vull que facis? Vull que giris i que giris un nombre a l'atzar entre aquests dos graus. Llavors, gira graus, 15 graus, cap a la dreta, no. Gira un nombre a l'atzar, això és un operador, un nombre a l'atzar, canviem aquest 15 graus per això. I aquí posarem entre 170 i 190 graus. Que són els graus d'obertura. Farà que la pilota reboti cap a dalt, que no se'n vagi en horitzontal o que no reboti cap a baix, que llavors no tindria sentit. Entre 170 i 190 graus. D'acord? Aquesta xifra farà que la nostra pilota reboti perpendicularment a la línia, a la pàdel. Mou-te 15 passos i es pesa 0,5 segons. Control. A l'espera 0,5 segons, ja el tindré posat, i ens falta el moviment aquest. Mou-te 15 passos. A veure, ho provem si realment ara ens rebota. Bandera verda. Ja ens està rebotant. Veieu que cada cop que rebota la pala sempre tira entre els 170 i els 190 graus? Ja ha rebotat. Sempre va cap amunt, Si no haguéssim ficat aquests graus, ens aniria cap a una altra banda, cap on volgués. Veus? Ja estic aficionada de jugar-hi, però ara ens falten coses aquí, no? Què hi posaríem? Posaríem punts i ficaríem que se'ns pari el joc. Vinga, atura el joc si la pilota toca la línia vermella. Molt bé. Perdo, si toca la línia vermella, hauré d'afegir aquest personatge. Line. Me'n vaig a personatges, busco la línia. Mireu, line, ja la tinc aquí. La podria dibuixar, també, aquesta línia. Molt bé. Quan la meva pilota toqui la línia, diu que pari el joc. Doncs ho programem. Tenim seleccionada la línia, esdeveniment. Quan es cliqui la bandera verda, ja ens diu que vagi on està ara, Moviment, ves on estàs ara. Veieu que fica 0, menys 170, doncs ara justament està col·locada a menys 1, menys 175, que és més o menys això. Llavors, afegim el codi. Per sempre, control. Per sempre, control sí, llavors, si tocant vol, això és un sensor, tocant vol,
Veieu? Podria tocar ball, paddle... No, tocar amb ball, és a dir, que la pilota toqui en aquesta línia. Què farà? Ho aturarem tot. Un altre cop a control, atura tot. Si la pilota ara ens toca la línia vermella, es pararà el joc. Es para tot. No es mou ni la pala, encara que jo vulgui. D'acord? Vinga, doncs. Deixem-ho aquí. I continuarem. Aconsegueix punts. Ja recordeu com s'afegeixen els punts a un joc, oi que sí? Ho vam fer fa molt poquet. A variables posaré, crea una variable, puntuació o punts. Puntuació per tots els personatges. Aquí el personatge és la pilota. D'acord. Ja tenim els punts posats. Què volem? Que pugi la puntuació, oi que sí? Seleccionarem un altre cop, ara estic a la línia, selecciono un altre cop la pilota, perquè és la pilota la que farà els punts. Cada cop que toqui a pàdel, és a dir, com tenien aquest codi d'aquí, cada cop que toqui a pàdel, què vull que faci? Doncs que m'augmenti la puntuació. Augmenta, quan toquis el pàdel, m'augmentes la puntuació. La puntuació, aquí posa la meva variable, haig de posar puntuació en un punt. Però a més, ojo, que clar, jo quan vull apretar la bandera verda vull començar de 0. Hem de demanar que assignis a la meva puntuació, quan es cliqui la bandera verda, el valor de 0, perquè si no aquests punts es anirien acumulant i aquí es quedarien guardats. D'acord? I finalment, un missatge de guanyar el joc. Has guanyat! Turum. Som-hi, doncs, anem a posar el missatge d'has guanyat i anem a provar el joc. El missatge d'has guanyat és un altre personatge que aquest cop el dibuixarem. També ho vam fer en el joc d'atrapar. Vam estar fent el personatge d'has guanyat o has pujat el nivell. Aquí, amb el text, escriure el text has guanyat. Li posarem unes lletres que ens agradin una miqueta més o si ens van bé aquestes, doncs jo crec que els hi posaré les marker i amb un color així més estel·lar. A veure, aquí. Groc. Molt bé. Doncs ara ja hi tinc que l'has guanyat, que veieu com em surten aquí que el fons és negre. Aquí gairebé no es veu, però en el fons negre sí. Farem ara. L'augmentarem de tamany, volem que sigui ben gros, que digui has guanyat amb supergran, d'acord? I ara programarem. Quan guanyem? Doncs quan fem punts, no? I quants punts? Doncs els que decidim nosaltres. Aquí ens ofereix la possibilitat de ficar 5 punts, però jo penso que amb 5 punts el programa s'acaba molt ràpid, el joc s'acaba molt ràpid. Total, que crec que li farem més punts. Quan es cliqui la bandera verda, vinga, esdeveniment, quan es cliqui la bandera verda, amaga't, no et volem veure, quan es cliqui la bandera verda. Quan et volem veure? Doncs t'esperaràs fins que els punts siguin tants. Doncs a control, espera fins, i aquí ens anem al verd, als operadors, a buscar aquest hexàgon verd amb un igual. Vigileu perquè n'hi ha diferents. Aquests són ovalats, no em serveixen, aquests són hexàgons. Més gran que 50, més petit que 50, igual que 50, és aquest. Però en aquest li canviem la xifra. Amb quants punts volem guanyar? Doncs vinga, ficarem 20 punts. Amb 20 punts hem guanyat. I espera, i aquí què hem de posar? Que la puntuació sigui 20. Doncs la meva variable aquesta que ja havíem posat aquí, l'arrosseguem. Veieu que té la mateixa forma? Ja ho tinc. Llavors, un cop hem esperat fins la puntuació que sigui 20, volem que surtis. Mostra't. Et mostraràs i un cop t'has mostrat, separa tot. Pararem el joc. Un altre cop a control, atura-ho tot. Llavors, aquest joc s'aturarà de dues maneres. Un cop toqui la línia vermella, que haurem perdut, o si toca la pàdel. I ara anem a comprovar-ho. Fem gran.
Ara ja aquí tot està malament, la pilota no està al centre i surt el missatge desguanyat. Anem a veure si toco la bandera verda. Vinga, va, hem de fer punts aquí, Aquí ara estarà una estoneta perquè fins que no pugi i no reboti a dalt no baixarà. Ara. Aquí. Oh, mira, un punt ja. He fet un punt. Ara deixaré que mori i que toqui a baix. Oh, s'ha parat. Veieu? He deixat que toqués la línia vermella per veure si funcionava. Ara anem a intentar guanyar el joc. Bandera verda. Apreto bandera verda. Som-hi! Veieu que quan fico gira 15 graus va massa horitzontal? Li canviaré aquests 15 graus, li ficarem 45. A veure si millora la cosa. Ai. Bueno, ara aquí m'hi podria estar molta estona, Pararem, tornarem a ficar-la. Va, ara sí. Som-hi millor. Molt bé. Doncs abans he pensat que quan faig aquest joc també molaria que la pilota aquesta anés canviant de color. No? Que cada cop que rebotés a la pala canviés de color, perquè hem vist que en tenia diferents, no? De colors. Ho posem i ho venim a provar fins a l'has guanyat. De fet, baixarem els punts perquè si no estarem molta estona per fer la demostració. Som-hi, doncs. Ho paro? Ai, és que ara no tinc ganes d'acabar de jugar. Va, una més. Arribo fins a 5 punts. Som-hi, doncs. Ho paro? Ens n'anem a la pilota i volem que la pilota cada cop que toqui pàdel faci tot això i a més canvi el color. Ficarem aspecte. Us en recordeu que tenia diferents vestits? Mireu. Mireu quants vestits té de colors. Doncs cada cop que toqui pàdel farem que canvi el vestit. On està? Canvi el vestit, el següent vestit. M'és igual, no tinc ganes de pensar, de ficar-ne molts. Si toques pàdel, canvia el següent vestit, augmenta la puntuació, gira i mou-te i espera. Madre meva, fa moltes coses, cada cop que toca a la pàdel. Anem a provar. Havíem dit lo de la puntuació per a l'has guanyat. En comptes de 20 posarem 10. Sí, vale. I ara ens n'anem a jugar. Bandera verda. Som-hi, doncs. Veieu com canvia el color? Ens ha sortit bé això de moment. 2 punts. 3 punts. 4 punts. M'encanta. Doncs el que podríeu fer és fer de 2 jugadors. Val? I de 2 jugadors podríeu posar 10 punts, he guanyat! Podríem posar el so. Recordeu que podíem posar so. Us anava a dir, podeu posar 2 jugadors en 2 pales que es passin la pilota una a l'altra. I que les pales estiguin controlades. Doncs una amb el ratolí i l'altra amb les fletxes, per exemple. I això, podeu posar un so quan guanyeu. Podeu posar un so cada cop que la bola boti a la pala. O sigui, podeu ampliar-ho amb totes aquestes coses que ja hem anat treballant. Podeu anar provant a veure què passa. Com jo he provat ara que canvi de vestit. Sí? I és xulo, oi que sí? Què ens falta fer aquí? Ens falta fer alguna cosa? Doncs sí, posaré el títol, Joc del Pong. El meu nom i comparteix. Quan li fico comparteix, recorda, mireu, aquí m'ha sortit, aquest projecte no està compartit. Ara sí. Enhorabona. Li poso instruccions. Mou el ratolí a dreta i esquerra i evita que la pilota toqui la línia vermella. Amb quants punts guanyes? Amb quants punts has guanyat? Si fem una pregunta, farem que les persones tinguin ganes de saber quants punts guanyaran. Llavors, això posarem toca la bandera verda.
clica la bandera verda. Punt. Mou el ratolí dreta i esquerra i evita que la pilota toqui la línia vermella. Amb quants punts has guanyat? Així la gent tindrà ganes de jugar-hi. Copiarem l'adreça i la penjarem al fil, perquè així tots els nostres amics la puguin veure com ho hem fet. Doncs fins aquí el tutorial del joc del Pong i això, que us animo a que no pareu de jugar. T'he salvat, eh? Adéu!